Després de dues proves a Europa, el Freeride World Tour es desplaçava al Canadà per disputar-se l'única prova del continent americà. L'estació de Kicking Horse és una habitual dins del circuit mundial, com també ho és la paret Ozone, que, tot i no ser de grans dimensions, disposa de canals, cornises i penya-segats que fan les delícies dels riders. Un dels que s'hi va sentir més còmode va ser l'aranès Abel Moga, que amb dos mortals, un endavant i un altre endarrere, es va fer amb el segon lloc del podi, el seu millor resultat a la competició. La victòria va ser per al canadenc Marcus Goguen, que, tot i jugar a casa amb tota la família entre el públic, mai no havia aconseguit l'or a la seva terra. En fèmines, va guanyar la seva primera prova del Freeride World Tour l'estatunidenca Molly Armanino, amb una línia agressiva i a tot gas. Pel que fa a l'snowboard, es va imposar l'australiana Michaela Davies-Meehan, que després d'un inici de temporada titubejant, sembla que ja ha recuperat el control i la confiança que la caracteritza durant els descensos. En homes, el lloc més alt del podi va ser per un habitual a pujar-hi, el francès Victor Delarue, que va demostrar que no se li acaben mai les ganes de guanyar i superar-se.